Nutrició Sense Fronteres és una entitat que treballa des de fa 20 anys per promoure el dret a l'alimentació adequada i sostenible. I enguany que fem 20 anys hem vetllat també per intentar articular-nos amb organitzacions socials, com ara Conreu Sereny, que fan una feina, un treball específic de mantenir, diguem-ne, el que seria el primer sector i que pensem que és molt important que si volem avançar cap a un nou model alimentari local i global s'ha de començar amb aliances que sorgeixin des del propi territori. Enguany, que fem 20 anys, volem promoure un treball més articulat amb aliances i amb xarxes, per exemple amb Conreu Sereny, que fa un esforç conjunt per, des de a nivell local, transformar també la relació del que seria els entorns urbans amb acostar-ho també al camp i aprendre a treballar amb nous models alimentaris locals i alhora globals. Doncs Conreu Sereny va néixer amb l'objectiu de recuperar espais periurbans, de fomentar tot el que és el cultiu, la producció de fruites i verdures amb bones pràctiques, que de fet és l'agricultura de sempre, de tota la vida, des que va néixer, i això, i promoure la bona alimentació i la cura del medi i la salut, doncs que tot va lligat. Les nostres potes serien això, la producció i distribució d'aliments, i també hi ha una part de formació i acompanyament. Estem en un món que és cada vegada també tot va més de pressa, no? I de vegades hi ha una mica la sensació que el que està als camps no tot serveix i ho tendim a deixar-ho, no? Doncs això no pot ser. Des de Nutrició Sense Fronteres el que ens estem plantejant és recuperar tot l'excedent alimentari, tant sigui d'hotels i restaurants o d'espais, o també d'espais agraris que puguin tenir diguem-ne, alguna part de la collita que es pugui considerar pèrdua i que això se li doni una nova vida, una vida destinada a entitats que atenen a persones amb vulnerabilitat. Des de fa un temps, Conreu Sereny participa d'aquesta xarxa, diguem-ne, que nosaltres anomenem Comparteix el menjar i que pensem que realment ha d'anar prenent força cada vegada més per avançar amb una nova consciència de que l'alimentació és un bé molt preuat i que realment de camps com aquest és important que es conegui l'esforç que hi ha al darrere de la vostra cooperativa i de la vostra feina. Crec que ja porteu 15 anys, oi? Sí, ja portem 15 anys. Realment això que tu dius és molt important perquè també, si us fixeu, tots els espais periurbans que hi ha al voltant de la ciutat generalment estan molt degradats i eren espais agraris i aquest desfase que hi ha, aquest allunyament que hi ha entre ciutat i camp, si tots aquests espais tinguessin el seu ús, que és l'ús d'alimentar qui viu, seria una altra cosa, no? És veritat que tot aquest aprofitament que feu vosaltres és genial, que promoveu, igual que moltes altres entitats, però hauríem d'aconseguir revertir la manera de produir, que realment no hi hagués tants excedents, tantes coses que es llencen, tants aliments que es llencen, i que la producció fos amb cura. Jo penso que tot el que es fa amb cura es preserva més, també. Jo crec que la producció, però també el consumidor, no? Si realment el consumidor és de proximitat, si es fa una atenció de dir vull comprar els productes de temporada, de proximitat, això també fa que d'alguna manera experiències d'horts, com ara el de Conreu Sereny, tinguin molta més viabilitat, no? Perquè el consumidor també pren consciència que preservar aquest espai és també un bé comú. Exacte. Jo diria que la mateixa FAO, amb unes disposicions que va fer, sobretot arrel de la pandèmia, es va dir que també que hi hauria d'haver-hi uns espais
que fossin com entre camp i ciutat, no? I és això doncs al voltant de totes les ciutats i els pobles. I el que sí que hem de revertir també en totes és que aquest abandonament dels pobles, no? I que a la ciutat ens concentrem tots. No, això no pot ser. Vull dir, aquí també sí que és veritat que hem d'haver polítiques perquè, fixa't una cosa, la majoria de pobles tenen una fleca preparada perquè algú hi vagi a treballar, o botigues i busquen gent. Aquí ens estem amuntegant i en allà fa, no? Si socialment això, com se li dona importància, també canvia una miqueta i promoure aquest relleu generacional com una feina digna. Com una feina digna i amb condicions, diguem-ne, tant al camp com en aquests, el que són d'alguna manera les botigues i el comerç essencial que dona vida als pobles i que evita el despoblament rural, que és tan... Aquí tenen molt a veure per mi tot l'aspecte educatiu i empresarial, penso, i de totes les entitats, de tota la població, perquè a vegades quan diuen quines feines són les feines del futur, generalment només penses en tecnologia i metges, arquitectes... Intel·ligència artificial... I jo sempre ens preguntem, i què menjaran tota aquesta gent? De què ens alimentarem, no? Jo penso que això, desgraciadament, potser perquè la gent sempre veu els supermercats plens, s'oblida aquesta part. És com si tot el sector primari, que és el que aguanta absolutament tot, està invisibilitzat i està una mica xapat, infravalorat, i en canvi és el sector primer de tots, en tot, no? La mineria, ja veus amb els mòbils el que passa, no? Tot el fang que hi ha al darrere. Mineria, clar, boscos, pescadors, ramaders, pagesos, doncs tot això s'ha de dignificar i tenir en compte com un puntal, perquè em Gustavo Duc té aquesta frase que m'agrada molt, sempre que diu una societat que no compta, que no cuida el seu sector primari és una societat malalta, i penses que realment és així, perquè és com si l'economia familiar només hi haguessis vestits, vídeos i així, no pensessis en què ens aguanta. Jo el que crec és que d'alguna manera l'alimentació és cultura i que cada col·lectiu cultural també té els seus trets diferencials, però que alhora també té elements comuns, no? I que realment la recuperació de l'alimentació i la gastronomia més autòctona de cada lloc també comporta la recuperació dels sabers locals, de les espècies locals, i alhora en un país com el que estem, en què és un país en què hi ha una presència de persones de diversos orígens, doncs hem de també compartir aquestes vivències culturals diferents, no? Compartir la nostra amb ells i també alhora que ells puguin anar aportant tots aquests menjars que potser abans no trobàvem i que ara ja hi són, ja són també del nostre entorn alimentari i que realment jo crec que vivim en una societat intercultural que ha vingut per quedar-se i que aquest compartir és important que es faci de forma natural i molts, a més, treballen en espais agraris. Per tant, aquesta participació es dona des del primer esglaó. Sí, totalment d'acord. Això ens uneix i són vivències molt íntimes, no? Els gustos, els primers que hem tingut, del que realment hem viscut. I penso que sí que hi ha productes potser diferents que no hi estem habituats i que, com dius tu, ens hi anem familiaritzant cada cop més, però també hi ha productes que són a tot arreu i que es cuinen d'una altra manera. Si obres una mica el camp, dius, ostres, mai m'hagués imaginat que això es pogués fer d'aquesta manera, no? I és boníssim. Bé, això és un maco, és una riquesa, realment.